Colòmbia viu un moment molt interessant perquè està en una fase de transformació productiva i demanda tecnologia. Ens està funcionant molt bé la tecnologia catalana, les empreses catalanes de béns d'equip, materials i electrònica, que ajuden a millorar processos productius a Colòmbia o afegir valor al producte final colombià. Ara mateix disposem d'unes 140 empreses catalanes radicades a Colòmbia. La importància de Colòmbia és que fa de hub per la regió andina i és un bon punt per atacar els altres mercats de Llatinoamèrica. També hi ha 48 milions d'habitants, és el tercer país amb més població d'Amèrica Llatina i és la quarta economia de la regió. Els serveis més demandats per l'empresa catalana en acció a Bogotà són la recerca de canal, recerca d'un distribuïdor que ens pugui entendre el nostre producte i distribuir-lo per tot el país. L'empresa catalana també ens demana molt la recerca de recursos humans, el gerent comercial que ens ajudarà a obrir el mercat. I lligat a la recerca de recursos humans, el servei de plataforma que oferim per l'ubicació de l'empresa en el mercat.